Jo tinc tot preparat, la motxilla, el sac de dormir, la tovallola... Solament em falta el necesser. La mare m'ha dit que si em falta alguna cosa, tinc un dia encara per anar a comprar. M'ajudeu? Ostres, millor si anem a jugar a la plaça, no? És una mica pares que el necesser. Però millor que l'ajudem i així en 5 minuts ho tenim fet i podem anar tots junts a jugar a la plaça. Vale, fem la llista. Què et tens d'emportar? Pasta de dents, raspall de dents, pinta... I el xampú el tens? Ah, és veritat, el xampú. És aquest. Ostres, el teu xampú mola molt. Té el segell de no testat en animals. A veure, què vol dir això? Això vol dir que aquest producte no l'han provat en animals. Per exemple, que no agafat el xampú i l'han ficat pels ulls dels conills. A vegades fiquen quantitats tan grans que fins i tot es queden secs. Què dius? Com vols que li facin aquestes barbaritats als animals? Sí, Àlex, li fan unes coses horroroses, sobretot amb els productes de cosmètica i amb els medicaments. M'estic prenent el pèl, no us crec. I saps amb quins animals experimenten més? Amb els gossos beagles, amb els ratolins, amb els gats i fins i tot amb micos. Segur que no t'estàs confonent amb una pel·lícula que has vist d'un reportatge d'animals? Us en recordeu de la Míriam de Fada? Ens va dir que si teníem dubtes sobre els animals o algun tema relacionat, que anéssim a veure. Què us sembla si l'anem a veure i li preguntem totes aquestes preguntes? Vale, ja veureu com tot això no és veritat.